Bé, bona tarda. Avui ens estrenem megafonia nova, càmera nova, tot nou, esperem que funcioni bé. I que, per tant, doncs, bueno, les novetats sempre van bé, els canvis sempre van bé. Jo, els munt d'anys que fa que estava aquí regidor, sempre havien funcionat de la mateixa manera. I, per tant, doncs, ens hem d'adaptar a les noves circumstàncies. El món avança, que és una barbaritat. Doncs, bueno, lligat en això, avui ha sigut un plenari, no ha sigut de temes relacionats directament amb l'Ajuntament, com a tals de gestió interna de l'Ajuntament, sinó que han sigut mocions o, en este cas, denominació d'un carrer a proposta ciutadana. En este cas, dos mocions. Per un costat, aprovar una moció que era en defensa de la dona iraniana arrel dels problemes i del que està passant avui en dia a l'Iran a resultes de l'assassinat per part de les forces policíaco-religioses de l'Iran de l'activista o dona activista d'origen kurd, també en este cas ciutadana de l'Iran, una tal Amina, que en este cas per no voler portar, no, més que per no voler portar el vel, no, per portar el vel malament, va ser torturada i assassinada per la policia iraniana. Davant de tot això, hem presentat aquesta moció com a mesura de recolzament a les dones de l'Iran, i no només a les dones de l'Iran, sinó a totes aquelles dones que davant del jou patriarcal, del jou religiós, de la misogínia religiosa que imperen en moltes religions, puguen d'una manera o altra decidir sobre elles mateixes, que no estiguen tutelades per les religions i que tinguin llibertat d'acció, de moviment, de pensament i d'actitud. Cosa que les religions d'aquests països els ho prohibeixen. No diem en aquest cas que s'hagin de treure el vel ja de per si, sinó segons la seva consciència que puguin decidir si el volen portar o si no el volen portar. De la mateixa manera que aquí hi ha gent que porta gorra i gent que no porta gorra. És a dir, va segons el teu criteri i la teva lliure designació. Per tant, aquesta moció és per defensar sobretot la situació que es troba, d'opressió que es troba la dona a l'Iran, però també a totes aquelles dones que, subjugades per la religió, no poden pensar ni actuar per elles mateixes. Per l'altre costat, una altra moció que s'ha presentat és per fer un reconeixement a l'acompanyament en el dol gestacional perinatal i neonatal. Què vol dir això? Pues, bueno, que moltes mares, en aquest cas al voltant d'un 15% de les mares gestants, perden el fill abans de donar llum, i per tant això crea, moltes de les mares que estaven en aquesta situació, un dol gestacional, és a dir, que han perdut una criatura. Per tant, davant d'això, reclamem que l'administració sigui també, acompanyi des d'un punt de vista socioemocional a totes aquestes dones, atenent, en aquest cas, doncs, bueno, la seva situació personal i problemàtica de la pèrdua d'un fill, que també es pugui reconèixer el fill o filla mort abans de néixer com a fill legítim i que, per tant, com a fill nascut. Això vol dir que pugui també denominar, o es pugui acordar que sigui també com si fos una persona ja nascuda i morta després del naixement, ja que en aquest cas pues, bueno, comporta tota una sèrie d'ajuts emocionals, de salut, etc., com puguen ser psicòlegs per acompanyar la mare per la pèrdua del fill, etc., etc. Cosa que ara, en la normativa encara que teníem fins fa poc, això no ho preveia. Sí que podem dir que a nivell de l'administració de Catalunya, de la Generalitat, ha previst per als funcionaris que estaven en aquesta situació 3 dies de permís pel dol, però considerem que es podria anar més enllà en aquest acompanyament, ja us dic, socioemocional per part de psicòlegs del mateix Departament de Salut. També dic que és una de les poques mocions que ara per ara han anat als ajuntaments. Esperem que això es faci més a més ajuntaments i se pugui d'una manera o altra, bueno, assessorar, bueno, més que assessorar, aconsellar a estàncies superiors per a que tinguem present aquest ajut socioemocional a les dones. També dic que a nivell de Catalunya, malgrat que s'ha previst aquesta llei d'acompanyament del dol en tres dies de permís, dic que
el primer cas que es troba a Europa i també que és el segon a nivell del món, que en aquest cas encapçalat per Nova Zelanda. És a dir, que anem per davant, però malgrat que anem per davant podem millorar-ho. I ja per últim, en aquest cas, és la denominació de del parc que hi ha entre la, bueno, el parc de la Torre d'en Gil, el parc que queda entre l'edifici del centre cívic i de les piscines i el pavelló, que és al costat de les autocaravanes, aquell parc denominar-lo en el nom de Parc Manel Domènech. Per què Manel Domènech? Bé, Manel Domènech, per aquells que tenen uns anys, com jo o més, va ser un vicari jove que vam tindre aquí a Roquetes als anys 70 i començaments dels 80, i que la seva manera de ser, la seva manera d'involucrar els jovens, la seva manera de dinamitzar el teixit social i associatiu de Roquetes va condicionar molt la joventut del seu moment. Per tant, aquells joves que als anys 70 van conviure molt en ell, van tindre experiències des del punt de vista personal en aquesta persona, han volgut, en aquest cas, dir-nos a l'Ajuntament, per mig d'una recollida de signatures, que li dediquéssim algun espai a aquesta persona. Tal com hem dit aquí la moció, i tal com en aquest cas explicava Josep Pla al seu llibre Homenots, les persones passen, però hi ha persones que es queden. En aquest cas, Manel Domènech, a Roquetes, malgrat que va morir fa poc, és una persona que ha passat, ha deixat empremta i que molta gent el vol recordar. Per tant, l'Ajuntament de Roquetes, per voler recordar aquesta persona, aquesta vicari que el van fumar fora de la diòcesi perquè contravenia totalment la dogma religiós del seu moment, els jovens que llavors tenien 18, 20 anys i que feien, bueno, que compartien vida social en ell, volen reconèixer-li aquest espai. I l'Ajuntament de Roquetes, en aquest cas, també des de l'equip de govern, ens prestem, en aquest cas, a dedicar aquest espai que hem dit fa un moment a Manel Domènech. I que constarà, tal com vam dir en aquest col·lectiu de persones de Roquetes, que baix de la placa hi posarem la llegenda que aquest col·lectiu decideix que pugui dir, doncs, bueno, vicari de Roquetes dels anys tal i tal, o mossèn, el que ells diguen ho ficarem baix de la placa. Però tal com us han dit aquí els presents, és que volen que recordi com a Manel, és a dir, com un amic, no com un capellà, sinó com un amic. Després la llegenda ens especificarà qui era aquest amic. Per tant, res més, moltes gràcies i esperem que aquest nou aparell de retransmetre els plenaris i també les compareixences dels grups polítics funcioni molt bé, vagi molt bé i que duri per molt temps, tant, com a mínim tal com han durat els altres. Moltes gràcies.